estan? Benvinguts al De Vall a Vall, a Televisió del Ripollès, una setmana més recorrent la geografia comarcal, parlant amb alcaldes i alcaldesses per saber quins projectes hi ha en marxa als diferents municipis. Avui anem cap a Pardines, ens acompanya el seu alcalde, el senyor Jordi Ubac. Alcalde, bon dia, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bon dia, gràcies a vosaltres. Estem ja la primera setmana oficialment de meteorològicament de tardor, per tant podem fer un balanç de l'estiu a nivell d'activitats i de gent, no sé com ha anat. Bé, ha estat un estiu on ha fet potser més clau del compte i tot, però a Pardines, bé, hi ha hagut bastanta gent, força gent, podríem dir. La festa major doncs, va anar molt bé, la comissió va organitzar activitats per tothom i també hem intentat durant l'estiu doncs, que anéssim passant cosetes al poble per entretindre grans i petits. Estem també a l'inici d'aquest mandat, no? L'estiu també és una mica de parèntesi, però la maquinària, pressupostos, treballar projectes, un nou equip. Quins són els projectes claus o quines serien les voluntats principals per a aquest nou mandat que té com a alcalde? Bueno, aquest nou mandat, dels que érem abans, ara en tenim dos, val? I els dos regidors que han entrat nous doncs, entren amb una clara enfoc del treball, que una és la regidoria de cultura i l'altra és la relació amb les entitats i els camins de muntanya. En base a això, doncs, han començat els dos a treballar, el marc en l'itinerari dels camins, quins s'han de netejar, quins no s'han de netejar, quins són més prioritaris, quins els altres, i la Gemma doncs, gestionant la comissió de festes i les activitats que desenvolupen el poble. I d'alguna manera aquestes dues regidories o aquestes dues maneres són prioritats. El Pardines és un poble gran, no? També en superfície. Camins, d'alguna banda, potenciar la cultura, la comissió de festes, les entitats, són punts claus d'aquest mandat, potser? A part, són punts claus i que no estaven fins ara potser tan treballats com ho estan ara. I la veritat és que es nota molt, perquè ja no tant Pardines, sinó com la Vall de Ribes, hi ha moltes entitats doncs, que venen al poble, que sol·liciten, doncs, no sé, unes necessites una escola, altres les altres, doncs, coordinar tot això a través de la mateixa persona i per treballar conjuntament amb l'Ajuntament és un punt a favor. I per això serà un mandat més de treballar per les persones, de fer actuacions, que no pas de veure grans obres, grans equipaments, grans projectes? Intentarem que sí. Anem una mica, tenim un pla, com vaig dir quan l'últim cop que vaig venir aquí, hi ha un doncs, arreglar els camins del poble, anar fent, no ja tenim cap projecte, macroprojecte, però sí que estem treballant en totes les àrees doncs, per seguir mantenint el que ja tenim. També aquest estiu s'ha pogut fer, cert que hi ha, sobretot per la festa major, que és un cas a part, els problemes d'aparcament, que la gent que va a les nits de festa a Pardines coneix molt bé, però que, més enllà d'això, sé que hi ha moments que les places d'aparcament que hi ha en el centre de Pardines són insuficients, i amb això s'ha arribat a un acord amb una propietària per fer un nou espai. Sí, bueno, a Pardines sabem de sempre que tenim un problema puntual d'aparcament, que és mitjans de juliol i agost i Setmana Santa, no hi ha pàrquings, segueixen sense haver pàrquings, aquestes dates puntuals, però ens va sortir l'oportunitat, com has dit, d'arribar a un acord amb la propietària d'un terreny que hi havia just a l'entrada del poble. Ho vam comptar amb l'arquitecte i vam veure que ens sortien 11 places més una. Més una perquè aquesta és o per un cotxe petit o per motos, que era el que l'havíem pensat. De vegades, si posa un cotxe petit, doncs cap problema, diem 12. S'ha creat aquest aparcament just a l'entrada del poble, que a nivell de costos realment és una molt bona operació, la propietat ens ha fet un tracte molt favorable i el pàrquing no l'hem asfaltat, hem ficat com una grava perquè els cotxes no patinessin, així que invertint molt poca cosa tenim 12 places més de pàrquing. És replicable aquest model? És a dir, no sé si tinc la sensació que això està funcionant. També no sé si és replicable perquè els solars que hi haurà seran els que hi ha, no? Però hi ha possibilitat de buscar altres acords d'aquesta mena? Sí, la possibilitat hi és. Però ens trobem que aquí estem de lloguer. Són 4 anys i després prorrogables any a any. Si el següent pàrquing que fem també és amb aquest acord, ens podríem trobar que al cap d'X anys no es renoveixin els contractes i per dins tornés a tenir tot el mateix problema. Agreujat que ja estaríem acostumats a tenir-ne i que després ens els traurien. Amb la qual cosa estem treballant per mirar què hi podem fer, però de moment no tenim res tancat. Un altre tema que es va fer en l'anterior mandat, plaça del Pedró, no? L'espai més emblemàtic del municipi, es va fer aquesta actuació important. Hi ha alguns veïns que no acaben d'entendre aquest espai fix que hi ha, diguéssim, on es posaria l'orquestra, no? O que seria l'escenari d'alguna manera, que perquè no està, alguns perquè no està cobert, d'altres perquè creuen que això
pren un cert espai. Vostès estan contents? És una plaça que s'ha de revisitar, on s'ha de fer algun tipus d'actuació? Els agrada com està ara mateix? Aviam, la plaça és nova, amb la qual no contemplem cap tipus de gran actuació. Sí que és veritat que aquest estiu, bueno, sota la pèrgola, que per uns agrada, altres no agrada, el que sí que és veritat és que hi ha hagut molta vida. Allà hem posat tres bancs de manera provisional, que la gent gran se'ls fica segons cap on cau l'ombra, però sempre hi ha hagut gent a l'estiu. Què ens hem vist? Hem vist que per la festa major la comissió, així de manera provisional, va posar un toldo per quan vinguessin els músics i tal, i hosti, la gent ens deia, hosti, aguanteu una setmana més amb el toldo, una setmana més, i encara el tenim, aquest toldo. Amb la qual sí que està previst doncs, l'actuació de dir, de muntar una mica més amb cara i ulls, potser un toldo fixe, o bueno, ens ho hem de mirar amb l'arquitecte. Però la idea és, a dalt, muntar uns suports per tal que hi pugui anar un toldo d'aquests doncs, fet a mida i que no es veigués com ara. I això segurament no està segur encara, ho hem d'acabar de parlar, però és una de les coses que sí que faríem. Ja que tenim la pèrgola, doncs tenim la possibilitat de que si cauen quatre gotes no em mullis. O sigui, d'alguna manera la pèrgola ara no està coberta. Exacte. I seria cobrir-la, no? Fer sí, algun... la pèrgola bàsicament el que fa és sombra, té unes vigues a dalt, fa ombra, però no, coberta 100% no està. I bueno, veient que els músics ens ho demanen i que aquesta cobertura provisional ha agradat, doncs tampoc són una inversió, és posar un toldo dalt bé i ja està. Hi ha un altre tema que és recurrent, que tots els alcaldes que passen per aquí n'acaben parlant, l'habitatge, les dificultats. Malauradament, per dir-ho d'alguna manera, Pardines no és una excepció. No? També és difícil que joves de Pardines que es vulguin emancipar a Pardines tinguin opcions per fer-ho. No? Sí, sí, sí. És un conflicte que ens estem trobant, que bueno, hi ha diferents punts d'encarar-lo. Nosaltres a Pardines tenim quatre habitatges de quatre pisos de protecció oficial. Intentem doncs, amb aquests pisos posar-los sempre a disposició. Recentment se n'ha buidat un, teníem una bossa, ha entrat una altra propietària, ara mateix estan plens, i també hi ha un parell de propietats que no sabem ben bé com ha quedat, si és la Generalitat o no, què ha passat aquí, i estem en contacte amb la Generalitat per d'aquesta petita propietat, aviam si ens la poguessin cedir l'Ajuntament i fer un altre habitatge social. Mm-hmm. Perquè, clar, no sé si a vegades hi ha ajuntaments que una mica reben trucades de gent que voldria venir a viure, de diferents opcions, no? Potser també, no sé si hi ha segones residències que han passat a ser primeres o que es fa un ús més habitual al llarg de l'any. Això es nota també en el cas concret de Pardines? Sí, arriben moltíssims correus, però moltíssims, és potser dos o tres al mes, de gent que envia un correu a l'Ajuntament presentant-se, dient que és una família o que són una parella, i que es voldrien establir al municipi si els poguéssim posar en contacte amb propietaris que estarien disposats a llogar la casa. L'oferta de Pardines és poca i normalment quan hi ha una oferta es lloga ràpid. I respecte a les segones residències, no t'ho sabria dir, però sí que és un poble on es veu bastant d'activitat. Si tu vas a les segones residències, sempre n'hi ha d'obertes. I no sé si urbanísticament... Té espai per créixer, si es volgués? Perquè hi ha municipis, o sigui, el cas de les Llosses, que és un disseminat, com que n'hi ha un poble no es pot construir. No sé si aquí, si algú volgués, hi ha espai per construir o no. O està molt limitat per la geografia, que també és una part, almenys, no? Està l'epicentre, que està on està. Sí, està, home, està força limitat per Pardines. Això t'ho hauria de mirar bé ara en el catastre i tal. Mm. Però sí que jo veig més possibilitat en arreglar cases que ara mateix estan en desús, pues arreglar-les i que algú hi visqués, que no pas de fer-ne de noves. Però ja et dic, de memòria, t'ho hauria de mirar bé. Mm. També ara parlàvem dels camins rurals, la importància que té això, i això es fa també amb suport dels caçadors, no? Que també parlàvem de les entitats del municipi, que són uns d'importants. Exacte. Aquí, com a actuació principal, tenim el camí ral de la Collada Verda, que connecta Pardines amb Abella. Mm. Aquest camí fa quasi un any que, sobretot la part de Pardines, si tu surts de Pardines i direcció Abella, està realment molt malmès. I vam sol·licitar una subvenció, s'ha pressupostat uns quasi 9.000 euros, no arriba, 8.000 molt llargs, i és una actuació que farem ara abans de l'hivern, a millorar aquest camí ral, perquè quan, si vens d'Abella cap a Pardines, on està pitjor a la nostra banda, i havent aconseguit aquest finançament, doncs és una cosa que farem. El que has comentat dels caçadors, tenim també, bueno, doncs, els caçadors és una entitat que col·labora sempre amb l'Ajuntament, i ells també ens estan ajudant a arreglar camins rurals. Quins fan? Ells fan, tenim un que va als dipòlits, després puja al Pla de les Aranyes, que ja es va fer una actuació l'any passat de les pluges, es va llevissar i no passaven els cotxes, doncs aquest és una actuació que s'encarreguen els caçadors,
I després tenim un altre camí que és de, sobretot de, pels pagesos, per anar a les vaques i això, que se'n va a Pol de Taga. També és un camí que és força recurrent per ells anar a treballar, però està molt malament. Amb el cotxe ara realment allà pateix i també és una actuació que farà els caçadors. I també per un municipi petit, un ajuntament, al final el pressupost que gestiona, que hi hagi gent que s'hi posi bé per ajudar, suposo que és, no sé si crucial, important o molt útil, no?, per això tenim davant. Està clar. Sí que aquestes actuacions són actuacions que l'Ajuntament ja tenia previstes, però no per aquest any, sinó per l'any que ve o quan s'hagués aconseguit. Ja, doncs amb la seva ajuda es fan ja i tothom més content. També parlant d'actuacions, aquesta setmana està previst que comenci el camí del Vesc, que és un altre espai que també s'hi faran obres. Expliquem si té afectacions per la gent que el faci servir, una mica què s'hi fa i quant de temps hi podran estar. Això ho vam comentar, me'n recordo que l'últim cop que vam venir vam dir que teníem un pla per, diguéssim, repassar el poble, no? Fer tots els camins, tots els carrers que necessitessin una actuació, doncs fer-ho, i es va decidir començar per Camp del Pedró, carrer Camp del Pedró i carrer sí. del Vesc, que són els de la part nova, diguéssim. Camp del Pedró ja s'ha fet, no hi ha hagut masses afectacions, tret de treure dues o tres places de pàrquing quan hi havia els obrers treballant, però com que el carrer és ample i donava per anar treballant i obrir el... que no es tallés el tràfic, sí que hi ha, home, segur que a algú li ha molestat, però han sent mínimes. I el carrer del Vesc em consta que han començat aquesta setmana, i aquest carrer l'actuació és més important perquè el formigó estava més malmès, i sí que a la part de dalt, sobretot, doncs ja s'avisarà pel Pardines Informa, però s'haurà de, durant les hores que consideri el constructor, doncs s'haurà de tallar perquè es recuperi bé el formigó i tot. La llista d'aquest pla per repassar, la llista és llarga o no? Bueno, el que tenim sabem els punts. El més urgent és cadascú que té davant de casa seva. Però bueno, a criteri de l'Ajuntament vam decidir començar per aquests dos carrers, després ens anirem cap a la Font de Dalt i anirem baixant direcció, passarem per davant de Can Gandaia i anirem fent tot el poble. Un cop siguem a baix, ja haguem passat Calmanel i això, ens anirem cap al carrer de baix, que es diu, sí, perquè és un carrer que també, bueno, no està molt malament, però convé deixar-ho bé. Quatre anys seran suficients? Depèn, ara estem en aquests moments d'incertesa, que pugen els preus d'una banda, dels costos de la construcció, la benzina. Calcula aquest pla en quatre anys poder-lo desplegar? S'haurà d'anar una mica més enllà o encara és molt d'hora per saber-ho? No, si no tret d'algun imprevist molt gros i que aquell any s'hagués de canviar la partida pressupostària, en quatre anys l'haurem repassat tot, segur. I un punt que ja s'ha repassat d'alguna manera és el cementeri, si van fer uns treballs de millora tant del cementeri com també de la seva protecció, no? Perquè hi ha un tema que el Ripollès d'incendis, afortunadament, esperem que sigui així, no ens hem hagut de preocupar gaire, però les franges de protecció que necessiten els diferents espais apel·la a propietaris, també a les administracions per tal de protegir-ho. Què s'ha fet en concret al cementiri? Bé, el cementiri ja fa temps es va arreglar l'entrada i una part de dins, i ens va quedar pendent arreglar una teulada i una sala que tenim, que era antigament la sala de les autòpsies. Això estava demanat una subvenció perquè se'ns va denegar per falta de... es havia complert el cupo i nosaltres estàvem a la llista, no vam arribar. Ens quedaria això pendent, que ho tenim present, però el que és el cementiri i el seu entorn està tot desforat, s'ha aclarit el bosc 15 metres del perímetre, diguéssim. Què s'ha fet? S'han tallat alguns arbres per aclarir una mica el bosc i sobretot tot el sotabosc. És una actuació que ha quedat... és un lloc que la gent és agradable passejar i tal, i la veritat és que es veu molt ben acabat. Ara les tasques de manteniment es faran un cop l'any, una empresa ens ho vindrà a fer, i no treu que puntualment la Guatxil hi pugui anar. Però clar, és molt més fàcil. Si allò es manté amb una desbrossadora i un dia ho has tornat a passar tot, ja no és tan costós. Clar, això també és important de fer el manteniment de les coses, que a vegades es fan les obres, passa el temps i allò no se'n recorda a ningú. I clar, després el cost s'incrementa. L'idea és mantenir-ho, perquè és que realment es nota moltíssim la diferència. Qualsevol persona que hi vagi, si vas al cementiri a 15 metres, està supernet, és una devesa supermaca, i després a partir d'allà ja tornem a començar tot el sotabosc, no brut de brutícia, sinó brut de romagueres i boixos i això. Hi ha algun altre espai on es vulguin fer actuacions semblants? El cementiri té la seva particularitat d'estar on està, el municipi també és gran per fer-ho, però no sé si en aquest pla hi ha també alguna actuació en aquest sentit o aquest era el punt més delicat que teníem.
Aquest era no el punt més delicat, però potser sí, amb importància. A més, al cementiri, per la part de dalt, hi havia 5 arbres que en cas d'una ventada molt forta o qualsevol cosa haguessin pogut caure sobre el cementiri, també s'han tret. O sigui, això era prioritari. A partir d'aquí, això t'ho explicaria millor la Marta, perquè ho porta ella, però sí que estem amb una col·laboració amb el CEIN, de Ribes de Freser, i estem també recuperant pastures. Aquest any s'han fet els horts d'en Joanet, sobre cap a la Collada Verda, i ara també obrirem una franja antiincendis a la part de dalt del poble. O sigui, ja et dic, t'ho explicaré millor la Marta perquè m'ho porta ella, però estem, és intenció de l'Ajuntament doncs, netejar tot el que es pugui i recuperar les pastures. I sempre acabem el de Vall a Vall fent una mica d'agenda de propostes que han de venir. Hem parlat de l'estiu com ha anat, però sí que segurament el més immediat que ha de venir entenc que és la Fira de la Cervesa, que també és tradicional del poble. Doncs sí, ara el 14 és dissabte, em sembla. Bueno, el dissabte d'octubre, el del Pont, fem la tradicional Fira de la Cervesa. Bueno, aquest any s'espera, segons m'han dit, moltíssima gent. Aviam si el temps ens acompanya. I és una data ja que jo crec que el poble espera. És un ambient molt festiu, molt agradable, i tothom qui vulgui venir estarà convidat. I abans de final d'any, perquè després l'any que ve ja torna a començar amb pasqüetes, farinetes i aquests elements, però encara en el calendari hi hem de marcar, segurament, si tot va bé, una nova activitat que s'està preparant o que hi ha voluntat de fer, que és un pessebre vivent a Pardines. Doncs sí, a proposta de la comissió de festes, liderat per la Gemma, doncs, bueno, a mi m'ho van proposar, de seguida em va semblar una idea fantàstica, i em consta que han fet una crida a tothom qui se vulgui apuntar, mitjançant el Pardines Informa i l'Instagram que tenen ells de la Comi. No sé si aquest dissabte, em sembla que és aquest dissabte al dematí, es reuneixen doncs, voluntaris i organitzadors per començar-ho a preparar, i és un pessebre que es vol fer en el nucli antic de Pardines, i tenen un projecte bastant ambiciós, i el que volen ells és com que d'aquí un temps ja sigui tradició anar a veure el pessebre vivent de Pardines. Aquest any començarem i espero que duri molts anys. També és un lloc on es mira altres pessebres vivents. Pardines no té gaire res a envejar com el taló de fons, no? Sí que falta trobar la gent i que això qualli, però com a taló per fer-hi un pessebre al centre de Pardines encaixa bastant. Sí, la veritat és que sí. Aquest estiu també ens van proposar fer teatre en viu, que hi vam anar a la plaça de l'Ajuntament Vell, vam muntar, la comissió de festes va muntar un escenari improvisat, es van posar unes cadires, la veritat és que la gent va respondre molt bé i va ser un espai agradable. Com més coses es facin al poble, jo penso que més viu està i més activitat hi ha a la gent, més relació, jo penso que és positiu això. Doncs esperem que quallí el pessebre, que el puguem anar a visitar i altres propostes que puguem anar parlant. Jordi, va, gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Ens ha acompanyat avui l'alcalde de Pardines. Nosaltres tornem la setmana que ve amb un nou protagonista, amb un nou alcalde o alcaldessa del Ripollès. Gràcies per la seva atenció.